Saps què són les llicències Creative Commons? Creative què? Què són les Creative Commons? Creative Commons és una organització sense ànim de lucre que vol ajudar els artistes a compartir les seves creacions i a escollir lliurement els drets de propietat intel·lectual que vol exercir sobre elles. Les Creative Commons comencen als Estats Units per iniciativa del Lawrence Lessig. Aquest catedràtic de la Universitat de Stanford va fundar les Creative Commons el 2001, amb el suport de la seva universitat, entre d'altres, oferint així una alternativa a les copyright. El lema de les Creative Commons és alguns drets reservats, a diferència del conegut tots els drets reservats. Creative Commons no està en contra de les copyright, el que vol és que dins la propietat intel·lectual i els drets d'autor, aquest pugui decidir quins drets es reserva i quins cedeix. The one thing that's absolutely clear is that there's no way to kill this technology. We can only criminalize its use. We can't stop people from taking culture and remaking it in a way that expresses their ideas differently if we can only drive this creativity underground. Gràcies a les llicències Creative Commons, els creadors poden oferir les seves obres a terceres persones. Aquestes llicències es divideixen en 6 tipus, oferint i restringint diversos drets. Un cop escollida la teva llicència, només has d'incloure el botó de Creative Commons a la teva obra. Aquest botó enllaça directament amb el Commons NIF, un text resumit del text legal amb les icones rellevants per informar tothom sobre les condicions de la teva llicència. D'aquesta manera, si algú utilitza l'obra de forma il·lícita, tindràs les bases per defensar els teus drets. Es permet qualsevol explotació de l'obra, incloent una finalitat comercial, així com la creació d'obres derivades. La distribució d'aquestes també permesa sense cap restricció. Es permet que generin obres derivades sempre que no sigui per un ús comercial, tampoc l'obra original. No es permet un ús comercial de l'obra original ni de les derivades. La distribució d'aquestes s'han de fer amb la mateixa llicència que tingui l'obra original. No es permet un ús comercial ni de l'obra ni de la generació d'obres derivades. Es permet un ús comercial de l'obra original i de les possibles derivades, i la distribució d'aquestes han de fer-se amb la mateixa llicència que té l'obra original. Es permet l'ús comercial de l'obra, però no la generació d'obres derivades. Espanya, país amb uns 40 milions d'habitants, lidera la llista de països amb més publicacions i creacions cibernètiques amb llicències Creative Commons, amb una mitja de 223 obres per cada 1.000 habitants, de les quals la majoria ha optat per la categoria menys restrictiva d'aquestes llicències, l'Espai. Des d'un principi, els textos de les llicències estaven basats en la legislació dels Estats Units, però des de sempre es volien adaptar a altres legislacions. Així neix, el 2003, el projecte iCommons, amb la participació de Brasil, Japó i Finlàndia. Després, altres es van anar afegint superant, actualment, la trentena de jurisdiccions. A part de la traducció i adaptació legal de les llicències, també s'encarreguen de la difusió de les Creative Commons. La Universitat de Barcelona va tenir la iniciativa de posar-se en contacte amb la Open Source Web de l'Institut Tecnològic de Massachusetts per tal d'aconseguir una llicència equivalent a la d'ells, perquè els docents poguessin tenir un marc legal per a difondre els seus materials, aconseguint una resposta molt positiva dels responsables de Creative Commons, els quals van oferir a la UB ser els responsables de l'adaptació de les llicències a l'estat espanyol dins del marc del projecte iCommons. Actualment són representants a tot l'estat. L'1 d'octubre de 2004 s'inicien les Creative Commons a Espanya,
Segons dades de Yahoo, fins novembre del 2009, Espanya lidera l'adopció de llicències Creative Commons, seguit d'Itàlia, Estats Units i Japó. L'ús de les Creative Commons manté, fins i tot, posició similar a les xifres sobre la penetració del software lliure a nivell mundial. A continuació s'exposen un seguit de pàgines web on podeu penjar i descarregar projectes sota llicències Creative Commons. Flickr permet acceder, ordenar, buscar i compartir fotos i vídeos en línia. A Yamendo, els artistes poden penjar i descarregar música gratuïtament. A Wikimedia Commons trobarem un depòsit centralitzat d'imatges i projectes multimèdia. Banco de Sonido e Imágenes és la iniciativa del Ministeri d'Educació que té com a objectiu ficar a disposició de la comunitat educativa recursos audiovisuals. Ray is my best friend. Almost a brother. He's married to Julia. Gràcies a aquest tipus de pàgines i a l'espai cibernètic en general, podem veure projectes com El Cosmonauta, primer llargmetratge en adoptar llicències Creative Commons, en finançar-se mediat crowdfunding, és a dir, amb una aportació mínima de 2 euros tothom pot fer-se productor d'aquest projecte i primer també en fer la difusió per internet gratuïtament. El tipus de llicència escollit per la productora del llargmetratge Riot Cinema Collective és a reconeixement compartir igual. I never knew her name, where she was from, or was she visiting, but somehow I got up the nerve to start a conversation with her. The line was moving,